En el tema de cinemàtica del punt anem a estudiar el moviment amb una acceleració variable. Hem vist anteriorment el moviment amb acceleració constant i com es comporta la velocitat i la posició en el cas d'aquesta acceleració constant. Però en general, l'acceleració està relacionada amb la força per la segona llei de Newton, en què força és igual a massa per acceleració, i les forces poden ser variables. Per exemple, la força d'arrossegament en un fluid és un mig de C per àrea per la densitat per la velocitat al quadrat. I la força que actua sobre un moll és menys K per X, on X és la posició. Per tant, les forces poden dependre de la velocitat, de la posició, del temps, etc. I si la força és variable, immediatament dona lloc a una acceleració que és variable. Per això necessitem resoldre la cinemàtica en el cas d'acceleracions variables, que és el que farem ara. Si coneixem l'acceleració i volem calcular la velocitat, tindrem la relació A igual a dv partit per dt i hem de fer un procés d'integració. Per això escrivim dv és igual a A per dt i fem la integral als dos costats entre b sub 0 i b i la integral entre 0 i t. I a l'esquerra dona b menys b0 i això és igual a la integral entre 0 i t de a per diferencial de t i b serà igual a b sub 0 més la integral entre 0 i t de a per dt. També tenim una interpretació gràfica, ja que sí que tenim la corba de l'acceleració respecte del temps, una forma qualsevol, com aquesta. La velocitat en l'instant 1 serà la velocitat de l'instant 0 més la integral entre t0 i t1 de a per dt i això és l'àrea baix la corba entre t0 i t1. De manera que aquí tenim aquesta àrea i el valor de l'àrea serà la diferència de velocitats. Delta V igual a V1 menys V0. Anem a calcular la velocitat en funció del temps en un exemple concret. Per tant, partim de A igual a dV partit per dt i diferencial de V serà igual a A per dt i en aquest cas serà kt al cub per diferencial de t. Així que la integral entre b sub 0 i b serà igual a la integral entre 0 i t. b menys b0 serà igual a un quart de k per t a la quarta. Finalment, b serà igual a b sub 0 més un quart de k per t a la quarta. Aquest és el valor de la integral que veiem. És totalment diferent del cas de l'acceleració constant que dona v igual a v0 més acceleració per temps. A continuació veiem la integració de la velocitat per a trobar la posició i partint de v igual a dx partit per dt, dx serà igual a v per diferencial de t i integrem entre x0 i x i integrem entre 0 i t, de forma que x menys x0 serà igual a la integral de la velocitat per diferencial de t. I també tindrem la interpretació gràfica perquè ara tenim la velocitat respecte del temps i quan ara tinguem una corba de velocitat, la variació de posició entre dos instants, t0 i t1, serà la integral aquí baix, és a dir, delta x serà igual a la integral entre t0 i t1 de v per diferencial de t. Tenim un problema que hem vist moltes voltes, que és aquest de l'acceleració constant, que és important. Si tenim a igual a constant, tenim dv partit per dt igual a a, que és constant, i dv és igual a a per dt, i aquí fem la integral entre b sub 0 i b, i aquí fem la integral entre 0 i t.
Això dona b menys b sub 0 igual a a per la integral de dt entre 0 i t igual a per t. De manera que b és igual a b sub 0 més acceleració per temps. Ara, si anem a l'altra equació, b és igual a dx partit per dt i volem trobar la posició respecte del temps. Així que posarem dx igual a b per dt i això serà la integral entre x0 i x i aquí tenim la integral entre 0 i t. Però ara ja sabem b, perquè b és b0 més acceleració per temps per diferencial de t. D'esta forma, x menys x0 serà igual a la integral d'aquests termes, que serà b0t més 1 mig dA per t quadrat, i x serà igual a x0 més b0t més 1 mig dA per t quadrat. De manera que aquest problema es resol en seguida gastant la integració.